Après català a mi m'ha servit per a molt de la vida quotidiana, per entendre els metges, entendre les visites metges, los informes que te mandan, i, bueno, etcètera. Parlar amb els meus nets, bueno, a més coses. Parlar amb els teus nets? Parlar amb els meus nets, sí, el meu net parla català. Sí, i el meu marit, a les meves amigues, quan vull a la piscina, la monitora de la piscina parla en català, i al col·legi també, quan vull a Santa Tecla al col·legi també, se parla català sempre, sempre. I, bueno, inconscientment, si em parla en castellà, jo, pum, parlo castellà. Em parla català, jo inconscientment contesto en català. I, bueno, pues m'ha servit, pues mira, per tenir una llengua que no tenia. Quants anys portes vivint a Catalunya? Porto del 71, pues porto 46 anys. 46, la meva filla tiene 46, i bueno, la vaig tindre 2 anys després d'estar aquí, pues 44, i té 46, pues mira, 46, que t'ho diré. Vale. Sí. La tindré el 71. I quants anys van passar fins que vas començar a parlar català? Ui, ja fa temps, ja quan vas treballar en Camp Petit, que ja fa quasi 20 anys que van plegar o van tancar i van fer fora a tothom, ja lo parlava. A les companyes, menys una dona, quasi totes eren catalanes i en parlaven. I quan jo deia alguna cosa en castellà, elles deien, no, aprèn. Em contaven, per exemple, a comptar, tenien de comptar els bocadillos que feien molt, les truites, lo que sigui, lo contaven en castellà. Jo contava en castellà i elles me feien, no, de l'altra manera. Ho recomanaries a altres dones? Sí, jo és que m'agrada, Jo és que m'agrada perquè, mira, és una cosa que mai a ningú pot fer mal. Perquè per fer mal, en castellà també se pot fer mal, si vol fer mal a la llengua, entens? No perquè sigui un altre idioma que sigui dolent, per què? Per què? No le veig el motiu de que la gent, a vegades que molta gent que no vola, Jo conec una senyora que no va al col·legi per no parlar català. Mira. Tu, en canvi, ho recomanes, Jo sí. Mira, que ara mateix estoy fent inglés. Sí, perquè a més, me gustaría, aprendre ja la meva edat, no ho sé, però potser desenvolupar una mica, entendre una mica, i tinc el valor de levantar-me a les 5:30 de la mañana, cada matí, poso la Tele2 que dan el programa per a llegir el que posen sota. Molt bé, moltes gràcies. Com et dius i quants anys tens i d'on vens? Vinc de Jaén, soy andalusa, tinc 65 anys i porto aquí, pues eso, 45. I et dius? Em diu Dolors Carrillo Vico. Molt bé, gràcies, Dolors. A tu.